cinc moments bons, però hi posa un cabell i està sempre d'acord. M'estima tant, adéu que no no és gaire viu, ni gens atractiu, no té el que s'ha de tenir. Malgrat tot això, té un cor gran i bo, que és la part més sexy el seu cos pot lluir, i que el coneix tal com jo em diu, tens raó, si he d'encar contra tothom, podré trencar els plats i ell obre els cors. M'estima tant i jo en trec del meu marit. Una volta de casa seva i aquesta